Fem patis naturalitzats, coeducatius, inclusius i comunitaris. Som 6 escoles i 6 associacions de famílies de la dreta de l'Eixample que compartim un objectiu comú. Volem fer patis més naturalitzats, més comunitaris, més inclusius i més coeducatius en benefici de tots els nens i de totes les nenes i també dels barris. Els usos dels patis són diversos. En hores d'escola són moments d'aprenentatge i de convivència, però també són espais de comunitat i de veïnat, on tu podeu oferir reptes lúdics i creatius, garantint un entorn verd i naturalitzat. Vota'ns, el nostre és un projecte compartit. Val la pena, és un moment únic.